cargols de conducció de màquines de muntatge automatitzades de taula de BBA. Visió general del bloqueig de cargol als productes de telecomunicacions. Interfície d'operador senzilla. Els accessoris s'han dissenyat bé per adaptar-se als productes. L'operador només ha de carregar i descarregar els productes de l'aparell. Per maximitzar l'elevada productivitat. Apte per a la producció en massa. El manteniment de la màquina és fàcil.